és molt difícil ara donar-nos compte de la problemàtica que significa o la importància que té l'aigua. Tot el món, diguem, l'aigua és vida, però és molt difícil que avui, quan a algú li parlem d'aigua, que va al grifo i n'hi ha aigua, va a una aixeta i n'hi ha aigua, pues assumisca el que és no tindre aigua. Jo encara recorde, en els meus anys de menudet, en els pobles de mon pare, en Castelló de Rugat, haver anat en els meus tios en el burro a agarrar aigua a la font, a tindre l'encànters i a portar-la a casa, el qual vol dir que és difícil de fer captar a la gent la importància del tema de l'aigua, no? Però, bueno, mira si és important el tema que quan Aníbal conquistà Sagunto i el conquistar i el cremar totalment i l'arrasar, com a motiu d'aquesta conquista de Sagunto se feren les guerres púniques entre Aníbal i Roma, ell aprofità uns pleis que tenia Sagunto en els pobles d'alrededor per temes d'aigua. Sistema de canalització, per a fer una comparació, podríem plantejar el cos humà. El cos humà que té una sèrie de venes principals, però que té venes més xicotetes i que fa que arribi la vida a tot el cos. En el cas de l'estructura d'irrigació de l'horta és el mateix. N'hi ha unes venes principals que serien les asèquies, en aquest cas les 8 asèquies importants de València, i després el que fan és que a través d'unes sèquies més xicotetes i més arriben a tots els puestos i van regant tot aquest cos humà que formaria l'estructura de reg de l'Horta de València. A principis del segle XX, un llauraor, si perdia 2 collites o 3 seguides, es moria la família de fam. És molt difícil de fer-ho entendre als seus oients, als seus televidents, perquè estem en un món en el que sobra de tot, però a principis de segle això no era així. Entonces, el llaurador tenia que aconseguir aigua conforme fora per a que tirara. Entonces, nosaltres, l'estructura del riu Túria és un riu típicament mediterrani, que vol dir que pot ser que tinguem o moltíssima aigua en plan de riuà, com ha patit València, siguem la més famosa i la més recordada, la de 1957, o bé una època de sequera tremenda on no hi ha accés d'aigua. Això era un foco de problemes, de baralles, de tot tipus, perquè la gent estava jugant-se la vida. I això, en tot aquest tema, el Tribunal de les Aigües el que feia era posar ordre en tota aquesta qüestió. En el Tribunal de les Aigües de lo que tenim constància és del seu funcionament a partir de l'any 960. Vol dir, en l'època de Ramon III, i el qual vol dir que estem parlant d'una institució que té més de 1.000 anys de funcionament continuat. Com és possible que això vagi resistit? Doncs ha resistit per la seva utilitat. O sigui, una institució, si no és útil, no aguanta. O sigui, aquella institució que no és útil, doncs no... òbviament decau. El tribunal es manté perquè dia a dia, dijous a dijous, està donant solucions als llauradors.
com hem comentat antes, quan el rei Don Jaume manté les estructures àrabes, el que se fa és que la terra estiga lligada a l'aigua, de forma i manera que no se pot vendre la terra sense vendre el dret de l'aigua. O sigui, això és el que això fa que en tot moment aquella persona que té X fanecaes que perteneixen al rec de tala sèquia sap que té dret a tindre l'aigua. Això fa que d'alguna manera es mantinga tota la estructura, vol dir, o sigui, si no es donaria el cas, per exemple, de que si este senyor venguera el dret d'aigua d'ell, pues entonces això donaria abusos i problemàtiques que l'experiència del tribunal ha fet que no se deixi fer, o sigui, que se deixi conforme està, o sigui, que se mantinga aquest costum. Esta és la imatge més coneguda del Tribunal de les Aigües. És un quadre fet per Ferrandis. Conta una espècie de leyenda. Pareix ser que els dos eren solteros i que la xica en qüestió no feia més que presentar denúncies contra el xic. I sempre estaven en el tribunal i sempre tal. I els jutges ja cansats li van dir al xic, fes el favor de casar-te en ella i així s'acabaran els pleis. I per lo vist això sigui un poc, això és un poquet la xicoteta història d'aquest quadre. Per això n'hi ha alguns dels personatges que s'estan rient perquè ja era un cachondeo. Cada volta que venien estos ja sabien de què anava el tema. En el año 64, cuando se realiza esta pintura, el ambiente nacionalista está muy cargado en Valencia. Se está preparando la revolución cantonal que tendría lugar 4 años más tarde. Una revolución en la cual el propio Bernardo Ferrandis participó muy activamente. Según esta interpretación, podemos entender que el hecho de vestir tanto a los síndicos como a los litigantes y al público con trajes de huertanos era una manera de aludir a la capacidad que tradicionalmente había tenido el huertano de juzgarse a sí mismo. Es decir, que todos aquellos litigios relacionados con el agua, con el uso del agua o con la huerta, por parte de los labradores fuera juzgado por los propios labradores y que el cuerpo jurídico quedara totalmente al margen de estas actuaciones. Es decir, que se aludía a una costumbre ancestral, a una costumbre tradicional que los fueros trataban de eliminar. Esta pintura he dicho que es un símbolo del nacionalismo valenciano en un momento determinado. Es el símbolo de las libertades forales perdidas. Sin embargo, he dicho también que esta pintura fue realizada en Francia, fue realizada bajo la sugerencia de un profesor francés, tuvo como inspiración literaria un libro realizado por un francés, Joubert de Passat, pero tuvo también otra influencia francesa que fue la del poeta, el escritor y crítico Théophile Gautier. Théophile Gautier había venido a España para escribir su libro Viaje por España. Estuvo unas horas en Valencia, posiblemente no más de 2 días y medio, y extrajo unas consecuencias de su visita. Él habló del Tribunal de las Aguas, habló con una gran pasión del Tribunal de las Aguas, pero habló también, como era muy frecuente en él, de los tipos físicos. Habló del valenciano y de la valenciana. Y es muy curioso porque hace una distinción entre los hombres, a los que compara con los beduinos, porque dice que tienen la piel quemada por el sol, que son feos, que tienen un temperamento fuerte y violento, y termina calificándolos de demonios negros, y dice que estos demonios negros tienen por mujeres a ángeles blancos. Las valencianas, por contraste, son rubias, pálidas y de ojos azules.
mientras el hombre efectivamente es muy oscuro de piel, tiene unos surcos, unas arrugas muy marcadas, como ocurre normalmente con las personas de campo, y tiene un talante hosco que recuerda mucho la descripción de Théophile Gautier. Es decir, que de nuevo, en una pintura que se presentaba como el máximo ejemplo de nacionalismo valenciano, incluso formalmente, incluso visualmente, la influencia venía de fuera. Bueno, sí puede llevar eso, ¿viste? Una leña así. Es un animal que está frente. Eso no es de una pinta. Vale. Vamos, fuera. ¿Ya? Ya. Así que decís cumplir. Vale, ir. Sí. Jo així hi estic ja 8 o 9 anys i ha tocat de totes les maneres. Ha tocat de vindre a cada 15 dies a Aulla y día sí, día no, llevar la olla y ficarla. Hoy, por ejemplo, poner la agua hoy y mañana quitarla. Y el día siguiente ponerla otra vez, así. Yo he tocado de todas las clases de eso, de agua. Y el problema pues hay, claro, de que me va a tocar, si ve una cantidad, ni hay que compartirla en el de mes. Y así, claro, si no le ve, nosaltres som més de 5 comunitats. Jo sóc l'últim i l'últim és el que pateix. Si no arriba a Aulla, ja no arriba a Aulla, pues clar, els llauradors demanen Aulla. Tot hora al telèfon a l'hora de dinar, de nit a sopar, que no ve Aulla. Ai, pues que no veuen el riu. Carlos, el guarda de la sequía de Rovella. El següent, este señor de les Ulleres, es el señor Pepe, de guarda de Mislata. Así está Paco Manolín,
que es el guarda de la sequía de Benácher y Feitanar. Y así José Ramón y Antonio Gil, que son los guardes de la sequía de Favara. Y así Toni, que es el que estaba antes de guarda de la sequía de Favara, que ahora ya s'ha jubilat. Però de quan en quan ve a raonar amb nosaltres, a almorzar amb nosaltres, per no perdre la costumbre. I el que està fora és José Antonio Monsó, el guarda de la sequía de Favara. Mira, si m'estàs omplint a mi de formigues, Manolín, mira, la mare... Mátale! Mátales en el teu cap, les mataré. Mátale! Pues ja les tinc per el braç. Els havien realitzat. Antiguamente había dos tipos de guardes en cada sequía fundamentalmente. El guarda torner y el guarda de l'horta. Moltes sequies ja tenen uno soles. El guarda torner està en la toma i és el que vigila la part del riu de que vinga l'aulla, i el guarda de l'horta el que administra l'aulla dins de lo que és l'horta, el que està més en contacte en els regats. Això, teòricament, que després passava el que passava. Altra missió de guardes torner és vigilar les plogudes i les augmentades que fa el riu. Perquè si n'hi ha una ploguda forta, ve una riuà, qualsevol cosa d'aquest tipus, nosaltres obrim la comporta del riu per a que no entre aigua a les sèquies que tenim així. Entonces la tirem al riu i del riu ja va a la mà. És una altra missió dels guardes torner. I vigilem, se repartim l'aulla mitja setmana a la banda dreta i mitja a la banda esquerra de lo que és la vega, és dir, els últims regants que té el riu Túria, tenim que vigilar que els de l'altra banda hagin llevat l'aulla, a vegades se fiem i a vegades no se fiem i anem a veure-los, i quan se posem l'aulla anem des de la primera sèquia que n'hi ha, segons l'ordre que ve l'aulla del riu, cap a baix, teòricament anem per a que l'aulla que se posem siga proporcional a la que ve, encara que la forma de veure això és un poc a ull perquè no tenim ningú sistema de medida, però entre que ho mirem a ull i alguna discussió o altra que se fem, així és com fem el reparto just i equitatiu. I després, una vegada se la posem, tenim que vigilar la part de sèquia que ens correspon, que l'aulla vagi bé, perquè sobretot totes les sèquies que estan a Salaguard tiren moltíssimes coses i n'hi ha que passar en algunes sèquies diàriament i en altres cada setmana a pegar una mirada perquè te tiren sofàs, televisors, cavalls morts, borregos... Qualsevol cosa és vàlida per a tirar-la dins d'una sèquia. Portem les denúncies si n'hi ha algun llaurador que ha furtat l'aulla a un altre, si li ha sorregat un camp, per tirar massa aulla per el rec, per no pagar les quotes de sequiatge. Són 1000 denúncies que se fan i se porten ante el tribunal i el tribunal, per mitjan dels síndics i el president del tribunal, juzga i sentencia el que té que... el delit, el sentencia i tenen que pagar un coste de... També hi ha hagut casos que una fàbrica ha abocat residus tòxics a la sèquia i s'ha mort una collita, se li ha portat a aquest senyor que ha mollat els residus tòxics i el tribunal ha sentenciat a pagar la collita danys i perjuís que li ha fet al llaurador. Aguanta. M'ha fet curiós. No em queda. Espera, fica-li. No, que me s'ha parat el mort. És que quan queda poquet és més perillós. No, està més bo. Ni forment. Antes se feia forment, se feia daxa i ara Fesol. se fa més l'hortalissa, se fa més la verdura, se fa més la creguilla, que antes no se feia quasi creguilla. Cebes, també. Antes, vull dir, fa molts anys, no sé, fa molts anys només el majorment era el forment, daxa, Cacau. i últim, tabaco. I últim, ara ja, fa uns quants anys, ja fa uns anys per aquí, això ja, ara se fa creguilla, se fa verdura, s'ha plantat molt de taronxer, que antes no existia. Se planta molt de taronxer que antes no es feia. No hi havia ni mucho menos tant de taronxer com ara. S'està canviant molt la collita per el taronxer. Per motiu de tindre menys faena i buscant sempre més ingressos.
La tercera. Mira, aquí escribo en el mapa. El tribunal compone 8 sèquies, que són les que componen el tribunal, elegides democràticament cada sèquia, unes cada 2 anys, altres cada 3 anys, i jo soc síndic reelegit dins de l'any 2001, en el mes de juny. En el moment que se reuneixen i s'han canviat la majoria de les sèquies, que és en la Pasqua de resolució, quan se fan les juntes generals, en el moment que s'han nombrat, se nombra president del tribunal cada 2 anys. En aquest momentet, el dia 21 de juny, jo vaig ser elegit president del Tribunal de les Aules, des de l'any 2003, que s'elegirà el nou president del Tribunal de les Aules, siga jo síndic o no siga síndic, hagi sigut elegit o no elegit per regants de la sèquia a la qual represento. Per ser síndic d'una sèquia, que és la principal, te tenen que votar els regants de la teva sèquia. Si una persona té una mala fama dins de la seva zona de reg, els regants no li voten. Quan una persona està dins d'una zona de reg, i el regant li vota perquè sigui el seu representant. La sèquia a la qual jo represente som en aquest moment 1.100 regants, en les juntes generals aniran per les 200 persones i d'aquestes 250 persones són els que elegeixen el president. Arriba un abogat que no el conec o tal, i quan el crides apareix, desconeguts que jo conec a ningú. Estamos avisando. Estan a punt de tocar, Ja toquen. Te falta un minut, Cada un té una hora. Antes estem cantant ahí i estan les campanades fent la mà. Cada un té una hora. Cada un té una hora. Denunciats de la seca de Benatges i Faitanar. Denunciats de la seca de Benatges i Faitanar. Denunciats de la seca de Tormos. Denunciats de la seca de Tormos. Denunciats de la seca de Mislata. Denunciats de la seca de Mislata. Denunciats de la seca de Rascanya.
Votre honneur, l'entreprise représentée par ce monsieur est dénoncée parce qu'elle a fait des travaux sur la séquia sans la permission de la communauté. Regardez, je peux vous montrer. Non, non, je ne veux rien voir. Vous avez touché les trappes. Mais c'était inscrit députation de la province de Valence. C'est juste le couvercle en métal, il peut être de n'importe quelle mairie. Dans le projet que j'ai, il est marqué collecteur existant. Il n'est pas marqué que j'ai à demander la permission à quelqu'un. La mairie d'Alboraya a approuvé le projet et dit qu'il faut changer le trottoir. Mais la seule chose que j'ai fait en cassant le béton, c'est de décaler la trappe et après je l'ai recalé tout de suite. Je n'ai rien fait d'autre. Mais monsieur, avez-vous prévenu ce monsieur? Moi, j'ai prévenu ce monsieur. Et ce monsieur a téléphoné au promoteur. Quand vous avez vu la modification que l'on vous demandait de faire, et que c'était une acequia, vous auriez dû prendre contact avec le syndic de la acequia. Moi, ça fait très longtemps que je travaille à Alboraya. Et à chaque fois que je rencontre une acequia, moi, à chaque fois que j'en touche une, lui il le sait, et lui aussi, je crois, je demande la permission. Mais ça, pour moi, c'était pas une acequia. Il y avait un collecteur et par-dessus, il y avait un trottoir. Un trottoir fait par mon entreprise il y a 28 ans. Et je n'ai pas touché la acequia. Je n'ai fait que casser le trottoir. Moi, la séquia, j'y suis pour rien du tout. Et les trappes, je les ai décalées et je les ai tout de suite recalées parce qu'il y a du monde qui passe par là. Vous n'avez pas pris contact avec le syndic. Et Miguel, c'est un représentant de la séquia, non? Miguel est un employé de la séquia. Ce n'est pas un représentant de la séquia. Et si ce monsieur vous dit de vous mettre en contact avec la séquia pour faire les papiers que la séquia vous demande, vous devez aller demander l'autorisation à la séquia. Même si sur les papiers que vous avez, il y a écrit collecteur, députation, la propriété est à la séquia, ainsi que toutes les servitudes. Mais je ne discute pas cette propriété. Je veux simplement vous dire ce que j'ai fait. J'ai fait ça d'après un projet qui était approuvé. Je n'ai rien fait de mal. Si quelqu'un va chez vous, si la mairie de mon village vous dit de casser la table chez vous, vous le ferez? Non, mais ce n'est pas pareil. La séquia, c'est la séquia, point. Moi, je n'ai rien cassé. La seule chose que je vois, c'est que ce monsieur est en pleine confusion. Il confond tout ce qui est à la mairie et ce qui est propriété de la séquia. Non, La mairie ne peut pas vous dire casser cette acequia. Mais la séquia appartient à la séquia, pas à la mairie. C'est toute la différence, monsieur. Ce qui appartient à la communauté appartient à la communauté. Mais moi, la communauté, je ne lui ai fait aucun mal. J'ai pas fait de mal à la communauté. La seule chose que j'ai faite, c'est changer le trottoir d'une façon à une autre. Ce tribunal vous condamne à payer les coûts, dommages et préjudices et vous impose le maximum pour le dommage causé à la séquia et pour la remise en état de la séquia. Faites le plaisir de sortir. Quan guany igual, clar. Xupar càmera.
Durant el segle XVII i XVIII se posà molt de moda entre les classes pudients europees el fer viatges per Espanya. Era un país que els atraïa un poc el concepte típic i tot aquest tema i tal. Tots aquests viatgers han anat passant per València, han deixat constància escrita de la manera de fer del Tribunal de les Aigües. Sempre els ha cridat molt l'atenció. I aquests llibres després s'han publicat en els seus països i entonces el Tribunal periòdicament recibeix visites de gent de comissions d'altres estats. Concretament el dijous que ve tindreu ocasió de veure una comissió del govern iraní que venen a veure com funciona el tribunal per a posar i per a aplicar en els seus països. El Tribunal de les Aigües és una institució que és una institució senyera del poble valencià. Per una cosa molt principal. Primer perquè afecta a un tema que és el tema de l'horto i de la riquesa de l'horto i del tema de que ha sigut de lo que hem vivit els valencians durant moltíssims anys. I segon, perquè tot el procés tot el plantejament processal del Tribunal de les Aigües es desenvolupa en llengua valenciana. El valencià pràcticament només s'utilitzava per a fer gràcia, per a fer risa, per a fer saineig i per a la poesia fallera. L'únic puesto on el valencià s'utilitzava en plan serio com a llengua de la justícia era el Tribunal de les Aigües. Estos aspectes, el fet concret de que siga una institució que ens ve des d'anterior a la conquista del rei Don Jaume i respectat per tots els reis, el fet concret de que ha sigut l'admiració de tot el món en quant a l'aspecte de funcionament, en quant a l'aspecte de justícia ràpida, en quant a l'aspecte de justícia barata, és el que fa que el concepte democràtic de l'elecció dels seus síndics la fa una institució totalment atípica als plantejaments que han passat els valencians de dictadures, de repúbliques, de monarquies i de tot. Jo crec que avui per avui, el tribunal representa un fet, o sigui, és una senya del poble valencià. El guarda que ens ha denunciat a nosaltres viu a 50 metres d'ací i passa tots els dies, tots els matins, passa a peu per esta acera. Entonces se va esperar a que nosaltres trencàrem la solera de la sèquia esta que n'hi ha així. No, la solera, perdó, la solera de la acera, no de la sèquia, de la acera, per canviar el paviment, que tenim que canviar d'un tipus d'acera a altre, i quan vàrem llevar el formigó de l'acera i tiràrem el nou formigó, va ser quan va vindre sí un dia, quan ja estava tot fet, i en aquest moment va agarrar i ens va dir que estàvem denunciats per la sèquia Rascanya per haver ocupat el terreno de la sèquia que n'hi havia baix. Nosaltres li vàrem dir que quina sèquia n'hi havia i quin terreno, si el que hi havia era una acera, i estàvem, com ha dit antes, fent unes obres, arreglar un projecte. Ens va dir que no hi havia res que fer, que contra el promotor no podia anar perquè ja anaven 2 anys darrere d'ell, i com érem nosaltres el que havien tocat el tema, nosaltres teníem que ser els denunciats. En aquest cas que tenien que anar al tribunal el dijous següent. És una empresa constructora que s'ha posat a tocar, esqueixer la coberta de la sèquia al gust i placer d'ell. Les sèquies són propietaris de la sèquia i ell no pot utilitzar, agarrar la sèquia i tapar-la, desviar-la sense permís de la mateixa comunitat. En el moment que no té permís de la comunitat, se jutja per el tribunal, paralitzant les obres i que tingui que pagar o posar en contacte
per l'autorització de la sèquia i enviar les sèquies tècnics com se té que fer una obra per desvio, cobriment i tapar, i qui se té que fer, quan estigui a tapar, el càrrec de la limpiesa baix de terra. És una qüestió que és el problema que avui més n'hi ha, és les constructores, que és quan volen desviar perquè vaig a vindre una finca i s'ha de desviar perquè no vaig per baix de la finca, que vaig per els vials, però a càrrec d'aquí, cotes i nivells de la sèquia. Jo vaig parlar amb el meu abogat i me digué que estos tenen, no se pot apel·lar les sentències que fan i encara que jo no vaig, me xusgaran exactament igual. I que el que ells diguen anirà on faci falta perquè no tenen apel·lació. No puc protestar-los de ninguna manera. I el més ja ho han vist vostès en el tribunal. No m'han fet ni punyetero cas a res del que li s'ha dit i m'han condenat a que pague jo este tros de cera, que jo no soc ni propietari, només soc un obrer més i menco. I damunt no tinc cap de possibilitat de recurrir res, que ahir crec que tenen ells l'única força que tenen, perquè si hi haguera possibilitat de recurrir alguna cosa, de jo anar a un tribunal ordinari, el primer que faria un jutge és demanar-me documentació i veure qui és el responsable final d'aquest assumpte, i no el pobre mensajero, com en l'edat mitja, que sóc jo. Ara, l'anacronisme principal ve ara. Ells ara m'han condenat a mi i d'ací 2 mesos me diran el que tinc que pagar. Ara resulta que si jo no les vull pagar a d'ells, ells sí que s'emparen en la justícia del país. S'emparen en la justícia del país, en la qual jo no puc emparar-me, va defendre, i ells agarren i s'auxilien d'un jutge de la jurisdicció normal de justícia i a través d'aquest jutge m'embarguen els comptes a la meva empresa. Entonces és una disincronia total, és a dir, jo no puc defendre'm ante la justícia civil i ells sí que poden utilitzar-la per condenar-me que jo els pague. Jo crec que en el segle XXI no se pot permetir que una persona no tinga dret, un ciutadà de la Comunitat Europea no tinga dret a poder defendre's, sinó que siguen estos senyors els que són, que diuen el que ells creuen i s'acabó. I com són ells els que cobren, doncs ells se fiquen fins a la quantitat que els tens que pagar, el qual ho considero una idea descabellada. Això es té que veure, i la deixa que n'hi ha al costat, a veure de quina forma se repara, i anar mirant tot això. La fuga de l'àvia... La fuga aquella de l'àvia... N'hi ha que veure, aquesta unita de l'àvia en si, a veure jo com se té que reparar. Aquella fuga de l'àvia és la que ve d'allà, allà a l'entrada on hi ha una paleta, ixa d'ahir és la que està mala, perquè la que ve d'aquest xorro de l'àvia. Ixa paleta que se rectifique, se canvia nova, aquí de San José Antonio, i canvieu la paleta nova per a que estigui en condicions i no per deixar que tingui d'àvia, que hi haurà denúncies per a morir i xors d'àvia se venien del puig. Bueno, i l'amo del camp no pot anar a estanyar aquella parada? L'amo del camp, si és un edant, els responsables som nosaltres. I com a responsables, perquè som responsables del canal, som els que tenim que dir-li això, i si no, llameu al síndic de Manises a llevar-li l'atenció per a que repari això. M'has entès ja? Vale. I aquesta fuga, aquests 2 fuguetes que hi ha ahí, agarreu pintura o algo i quan se seque la sèquia, arreglar-ho. L'àvia no és d'unes persones, l'àvia és de la terra. L'àvia, tot el camp que tinga, que té dret a l'àvia, se ven el camp, se ven el dret d'àvia. No se pot vendre el camp, la terra no es pot vendre el dret d'àvia. L'àvia és del camp i el camp té que tindre dret a àvia. I quan hi ha un reparto, sigui el camp cultivat o no estigui cultivat per alguns anys, per manteniment de sèquia o cànons que es tinguin de pagar, es paguen tots els camps, tant per fanecar a tot el camp. És una cosa que l'àvia sí que és una despensa, l'àvia és una despensa del camp, així tot el personal que rega és propietari de l'àvia, és un o més de l'àvia. Cada part és per la part proporcional de terra que té. Tot el camp està obligat, té unes normatives, el llaurador com a llaurador, en què té que tindre els recs en condicions, té que tindre cavallons a totes les tires, per aprofitament d'àvia que vaig a l'àvia encaminar i no vaig a l'àvia distribuïda perduda.
Entonces, un camp com este que estem així davant de nosaltres ara, este camp regant sense cavallons, podia estar el cost d'àvia en l'àvia que està venint per la sèquia alrededor de 2 hores de reg. L'àvia anant per taules, i la taula màxima no pot tenir més d'una fanecada valenciana per llargària, per amplària. Per amplària té que reduir la taula, el màxim uns 5 o 6 metres d'amplària de la taula, perquè l'àvia vagi tota junta i quan s'acaba una taula s'obri l'altra. Entonces, un camp d'estos que si regalen a tot el camp de pla estaria per les 2 hores d'àvia, regant-se per taules pot estar entre 45 i 50 minuts en el mateix camp. Què vol dir? Que és un ahorro d'àvia i el camp té prou àvia. I a continuació va l'altre camp en les mateixes condicions. Taules estretes, màxim 6 metres, perquè l'àvia vagi tot enfocada i no sigui despilfarre d'àvia. L'àvia és un bé escàs en aquest país i el que tenim que aprofitar d'esto és l'àvia. Òbviament, avui el que coneixíem per Horta de València està desapareguent perquè estem construint sobre aquesta horta, estem edificant i cada volta n'hi ha menys horta. Això farà que més pront o més tard algunes de les assèquies, com per exemple la de Mestalla, que és la que possiblement menys terra li queda que regar, arriba un moment en què no tinga funció. Si els valencians no som lo suficientment tontos com per a deixar perdre tota l'Horta de València, n'hi haurà tribunal perquè n'hi haurà faena. Si som tan tontos de deixar que construïsquen fins en l'últim punt de l'Horta de València, segurament les generacions venideres ens ho tiraran encara, perquè difícilment es podrà explicar el que personalment opine que és un animalà. Crec que la ciutat pot créixer per altres puestos sense comprometre l'horta. També és veritat que hi ha una sèrie de problemes, perquè l'horta no sols per estar ahí estàs en la medida en què siga rentable. Al no ser rentable no se fan, els fills ja no volen ser llauraors, els fills dels llauraors ja no volen ser llauraors i se dediquen a altres menesters i a altres empleos. Vol dir, estem en un moment de transició. Crec que no siguem tan tontos de deixar-ho perdre tot, però bueno, tinc confiança en que no siguem tan tontos. Dels moros, gitanos enduent-se totes les coses i se les han endut. I han anat picant tot el que hi havia un pouet que tenia uns arcs preciosos que també se'ls endugueren. Això se'ls endugué el Conde Treno per ficar-se en un xalet. El que edifiquen ahir, sí, ja és a base d'ampliació de poblat i que al mateix temps estan construint, ahir van a fer ara un polígon industrial, el mateix que així estan fent bungalows i xalets i van fent coses. Van eixamplant i va recortant-se el terreno. La Horta de València se va molt recortant i molta pressa se'n va anant, perquè tots els poblats van engrandint i tot és llevar terreno a vora València, tot és llevar terreno del que és l'horta nativa de València, perquè tot això és l'horta de València nativa del temps dels moros. Això ja descendeix dels moros, el mateix que la Sèquia Major, el que és la Sèquia Corrible Gran, ja descendeix dels romanos, dels moros, ja la feren ells. També tot això, i per això dic que va molt empleant tot això, però molta pressa, molta pressa.
Cuando la coge el ayuntamiento por cosas del pueblo, pues no la pagan bien. No se puede. Ahora, cuando es para industrializar, pues sí la pagan mejor. Aquí en Valencia pues se paga bien. Ahí han vendido ahora unas anegadas pues a 19 millones la anegada. Sí, eso es muy bien. Ahora, cuando se trata para huerta, está por 1 millón de pesetas para consumo, para plantar. Pero cuando está arrimado el pueblo, pues vale un poco más. Después cuando está un poquitín más desaparado aquí, que puede tener pervindre para aquí unos años, pues entonces las anegadas pues pueden valer 3, 4 millones de pesetas para resguardarlas para cuando venga la edificación, ¿no? Eso es lo que hace la gente, ¿no? Tota la vida treballa la terra i tota la vida pues, m'he dedicat a ella, i al cultiu dels tarongers. La gent jove és que la terra, pues, lo que és convergència, diguem, la vejez i cosa, pues no està ben pagat ni ben contribuït. Entonces la gent se'n va millorar a la indústria, que després té un retiro millor, perquè la terra, quan uno fa un pou vell, ja no la pot dur. I entonces què tenen? Que donar-li un supliment als fills per poder viure. Se'n va més a l'agricultura, a la indústria, perquè té un supliment, té un major retiro.